Bé, guarda-lo. Parlo del llibre. El llibre és una miqueta el reflexe d'aquest moviment que parles amb tu. És un moviment molt, molt transversal. Només hi ha un factor cosmicitós que els enreguts fronten a la violència. I l'únic és la banda, no s'ho deixa el sol, que em troba molt clar. El llibre representa aquesta transversalitat. Aquí, el llibre el podem trobar de les escriptors consagrats, dos en cada Sant Jordi, com ho sé, Xavier Vergés, o el Rebut Pic, que és una història molt dilatada, ja hi ha premis literaris importants, com pugui ser Mariano Carranza, però també hi ha gent que escriu el primer cop, n'hi ha poesia formal, n'hi ha haikus, n'hi ha nanocontes, n'hi ha relats, petits relats, llibres periodístics. Per què? Perquè la sensibilització, la necessitat d'expressar-se en il·lustracions, per cert, tinc una il·lustració aquí, que és Ignasi Blanc, ho dic perquè he vist que després tinc un vídeo expressat, que era la vida de Corbera, l'etiqueta per ser vos estigui el mateix. Per què? Perquè a mi ha estat que ho diu bé Jesús d'expressar-se, d'obrir molt, de fer front a aquesta situació tan sobtada més que bé. La violència va ser important, però sobretot va ser sobtada, com pensàvem que al segle XXI ens podíem trobar aquestes circumstàncies en un país que va arribar a tenir una forma d'Europa. Llavors, és una mostra d'això, de com va dir Jesús, de la voluntat d'expressar-se cada una de la seva manera. És un petit mosaic, un petit a Macedònia, un tot d'això. Aquest moviment que va més enllà ens ha permès establir una sèrie de llaços, de gent que ha vist una vegada d'interpolacions, com la seva milla, un passet, o un més petit, o carnes, o batea, o un milió de tres, quatre persones, i això és una excusa perfecta per trobar-nos, per visitar, per establir aliances, per fer projectes nous, perquè amb aquest projecte hi ha un content d'anament no directament a la violència, però sí que els fiem molt en la gent que ho proposem. Sento per a músics, il·lustrador, línia, tot tipus, de gent que vol sumar-se. Sí que un dia tenim un record d'una companya que tenim vindre avui, que estigui jugat, i que ha publicat, sóc companya, que tenim vindre allà, que és una veu prodigiosa. Ens fem un entrevistat, ella també, però està que patint una greu malaltia i avui no ha pogut estar-nos. Molt bé, que és un record, no és el mateix, però el que tenim musical,